Cap de setmana negra per a l'esport manresà. La il·lusió que havia generat la possibilitat de ser en Felice i la Manresa a la Lliga ACB, el Manresa Futbol Sala a la segona divisió i del Centre d'Esports Manresa a la tercera divisió s'ha convertit en desil·lusió, ja que cap dels tres equips ha aconseguit el seu objectiu, malgrat que és cert que el bàsquet encara té el seu abast a aconseguir-ho aquest dimarts a 8:45 del vespre al partit davant del Melilla que jugarà al Congost. Per ordre cronològic, la primera decepció va arribar dissabte a la tarda a Saragossa. El Manresa Futbol Sala perdia 6-3 davant el Colo-Colo i la divisió de plata, que estava tocada als dits, va escapar-se. L'entrenador, Gerard Floriach, no amagava la decepció. Estan tocats, com és lògic, val? Estàvem molt il·lusionats amb aquesta eliminatòria, teníem moltes ganes de tirar endavant, havíem preparat, penso que, molt bé el partit. També dissabte a les 7 de la tarda, l'extraordinària il·lusió que havia aixecat el municipal del Congost al Centre d'Esports Manresa va acabar desfent-se en una pròrroga fatídica. El Congost va registrar un ple històric i el Manresa donava la primera alegria a la segona part avançant-se en el marcador. A les acaballes del partit, empat del Martinenc. Pròrroga, en gol afortunat, l'equip barceloní va avançar-se. El Manresa necessitava dos gols i es van llançar a l'atac desesperadament, que va obrir moltes opcions de contraatac al Martinenc. Al final, una 4 i decepció al punt. I hem entrat a la pròrroga amb una dinàmica diferent. Ells en positiu, nosaltres en negatiu. I divendres i diumenge jugava el tercer i quart partit de la sèrie del play-off final de l'ascens a la Lliga ACB de bàsquet. El Manresa jugava a Melilla. Una victòria el convertia en equip ACB. I ni divendres ni diumenge. Dues derrotes a Melilla que tornen la sèrie a Manresa en un partit a caixa o faixa que se jugarà al Congost a 8:45 del vespre. Amb la nostra afició a casa ens sentim molt còmodes, ho hem demostrat durant tots els play-offs i bueno, doncs, en aquesta manera de veure-ho sí, evidentment ens hauria agradat guanyar avui o abans d'ahir, però no ha pogut ser. Des del mateix diumenge a la tarda la venda d'entrades per assistir al Congost s'ha disparat i es preveu un ple absolut per assistir a aquesta final que podreu escoltar per Ràdio Manresa.